I aquest passat cap de setmana, la 18a edició del Festival Portal Blau va baixar el taló després de gairebé 2 mesos de propostes musicals i artístiques de gèneres diferents i molt variats. Per fer una mica de balanç d'aquesta edició, de la deriva que està agafant aquest festival ja consolidat a comarques gironines i a Catalunya, tenim avui, de nou, a Ràdio Capital, el seu codirector, a Miquel Fernández. Bon dia, Miquel, i moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí a Ràdio Capital una estoneta. Bon dia, gràcies a vosaltres. Què tal? Encara dura la ressaca emocional del Festival Portal Blau 2025 o ja s'ha calmat una mica les aigües? No, encara estem de ressaca, també físicament una miqueta cansats, però la veritat és que molt satisfets de com ha anat i molt contents, no? Gairebé 10.000 espectadors, una ocupació del 97%, la valoració entenc que no pot ser més positiva. Sí, no, la veritat és que estem molt satisfets de la proposta artística que vam plantejar i de com el públic ha respost tan bé. I la veritat és que, bueno, com bé deies, les dades són aquestes i pràcticament tots els concerts han estat exhaurits. I la veritat és que quan fem quan ideem i pensem el festival i té aquesta acollida, doncs la veritat és que no podem estar més satisfets. Fa uns mesos vas passar pels micròfons d'aquí, d'aquesta casa, de Ràdio Capital, per parlar de com es presentava la 18a edició. Crec que va ser el mes d'abril, si fa no fa. Sí. Vas destacar, entre altres coses, l'equilibri del cartell que comptava amb artistes, podríem dir, més consolidats i d'altres més emergents. Ha funcionat bé aquest equilibri durant l'edició? El públic també ha respost a artistes, evidentment els artistes més consolidats són els que criden més la gent, però els artistes més emergents també han quedat contents de com ha anat el seu concert i les seves actuacions? Sí, la veritat és que la línia del nostre festival des de ja fa unes quantes edicions és aquesta combinació, no?, de talent emergent amb artistes més consolidats. Jo crec que aquesta proposta que nosaltres fem com a festival, que també és una miqueta diferent a la resta de festivals al territori, no?, de les comarques gironines, doncs ha fet que tinguem un públic molt fidel que ve a buscar i a descobrir nou talent, no? I per tant, doncs moltes vegades venen molta gent i ens diu, ostres, no coneixem aquest artista, l'hem descobert a Portal Blau, i després també els propis artistes, no?, que et diuen que, ostres, estan molt contents i recorden, perquè moltes vegades per ells és la primera vegada que actuen en un festival. I que passin aquestes dues coses, no?, tant com públic i artistes es trobin en el nostre festival, doncs per nosaltres és un màxim orgull que podem tenir, no?, a l'hora de programar aquestes propostes. I responent també a la teva pregunta, doncs sí, la veritat és que ha funcionat molt bé, tant les propostes d'artistes emergents com les propostes d'artistes més consolidats, amb diferents escenaris també, perquè sabeu que tenim diferents escenaris adaptats a cadascun, no?, d'aquestes propostes, escenaris més petits, escenaris mitjans i escenaris més grans, i la veritat és que el resultat ha sigut aquests pràcticament tots sold out. Has comentat que hi ha gent més, un públic fidel, podríem dir, gràcies a tots aquests anys ja de Festival Portal Blau. Hi ha gent que ve només perquè és el Festival Portal Blau? És a dir, entenc que hi ha una gran majoria, no sé si majoria o no, però hi ha assistents que sí que venen perquè ha vingut la Ludwig Band, perquè ha vingut grups així amb més nom, però també trobeu gent que ve perquè és el Festival Portal Blau i agrada la proposta que porteu, més enllà de que vingui un grup concret o no? Sí, jo crec que sí, perquè tenim un públic molt fidel que repeteix any rere any i al final les propostes artístiques que plantegem cada any són diferents, no són les mateixes i seguim tenint el suport del públic. També és cert que s'ha destacat que els escenaris, els espais on realitzem aquests espectacles són espais que són visitables durant el dia, vull dir que són espais que per si sols ja atreuen a molt de públic, no? I aquest binomi entre l'espai i la proposta artística, doncs jo crec que fa que sigui un èxit, no? Perquè el creixement d'aquest festival, que dugui 18 edicions, que es diu ràpid, ja són majoria d'edat d'aquest festival, que té el Festival Portal Blau que és diferent d'altres festivals, perquè consideraràs amb mi, Miquel, que hi ha avui en dia una gran oferta de festivals de música a Catalunya. Sí, com bé deies, són diverses coses, no?, que té Portal Blau. Per un lloc, per un costat, són aquests escenaris que dèiem llocs especials, no?, com pot ser l'Alfolí de la Sal, com pot ser la Mar de Manassa, el Jardí Clos del Pastor o el Fòrum Roma d'Empúries, tant el fòrum en si com a la Muralla Grega, no? Són espais molt bonics, molt íntims, espais que s'han de visitar perquè són, si algú no els coneix que ens està escoltant, doncs són espais que són preciosos.
tenen una història no? En si, per si sol, com alhora espais que són paisatgísticament molt, molt bonics. No? Això per un costat. Després, aquesta combinació entre artistes emergents i artistes consolidats fa que la gent també vulgui venir al festival. I després, que és un festival multidisciplinar, no? Que no només fem música, com la major part de festivals de la zona, sinó que també tenim altres disciplines, no? Com poden ser doncs, el circ, la poesia, la literatura, la fotografia. No? Tenim una proposta molt, molt variada per diferents tipus de públic. I després hi ha una cosa que també ja portem uns quants anys que està funcionant molt, molt bé, que són les mirades blaves. No? Són un cicle de conferències de diferents temàtiques on ens agrada doncs, reflexionar, pensar i debatre sobre el present i el futur. No? I bueno, creiem que aquesta és la nostra proposta, que plantegem molt un moviment, però que la gent, doncs, per sort, està responent i esperem que en el futur segueixi responent d'aquesta manera. Has comentat aquestes propostes més diferents, podríem dir, d'altres disciplines artístiques, com és el cicle de conferència, Mirades Blaves, com són propostes de dansa o de circ, fins i tot, o també el projecte gastronòmic Portal Blau. En aquesta edició també noteu que hi ha un creixement en el nombre d'assistents també en aquestes propostes més alternatives, podríem dir? Sí, la veritat és que han funcionat molt, molt bé. També és cert que nosaltres, com deies, portem uns quants anys on fem un volum d'activitats molt similar. Diferents activitats, però no hem incrementat la programació, no? Que a vegades jo crec que molts festivals tendeixen a intentar buscar més públic incrementant el nombre de concerts o activitats que fan. No és el nostre cas, nosaltres ens hem mantingut sobre la 20a i sempre ens movem sobre aquestes xifres. No? I el que sí que és cert és que estem veient que sobre aquestes propostes artístiques estem tenint més públic, cada cop tenim pràcticament tot exhaurit i, per tant, doncs no funcionem així. No? I sí que és cert també que volia comentar, com tu deies, una proposta novedosa d'aquest any que ha estat tota la part gastronòmica del festival. No? Hem tingut la col·laboració del Guillem, d'Emporaro, amb Guillem Castanyer, amb una xef també de la zona, on hem tingut una degustació de tapes i que són de productes autòctons de l'Empordà, i la veritat és que hem donat gratuïtament a tots els concerts, totes les activitats a l'entrar, i la veritat és que la gent ha quedat molt, molt satisfeta i molt contenta amb aquesta experiència. També un dels segells del Portal Blau podríem dir que és l'aposta per la igualtat de gènere. És difícil aconseguir una paritat real en festivals de música com pot ser el Festival Portal Blau? Bueno, sí que és cert que com hi ha més artistes homes que dones girant, no? I això és un fet, però també és cert que hi ha moltíssim talent i que si hi ha una voluntat doncs és fàcil d'aconseguir aquesta igualtat. I per tant, per nosaltres no és incompensable, saps? Impensable fer una proposta artística que no sigui paritària, perquè la societat és paritària i, per tant, hi creiem. I aquest any hem creat, a més, com bé saps, una guia també per ajudar altres festivals a com fer aquesta perspectiva de gènere i aquesta mirada de gènere a l'hora de programar els festivals. No? Aquesta guia ha sigut una iniciativa de la Cristina Torres, que és la codirectora del festival, amb mi, i és que és una cosa innata en nosaltres que ho tenim molt clar i que no hi pensem, no? Creiem que és normal i que ha de ser així, a més, no? I per tant ho programem així. Quin feedback teniu dels artistes d'aquesta edició? També m'interessa una mica el tema de les artistes en femení, sobre aquesta també paritat i aquesta també, com comentaves, guia que heu fet nova aquest any. Què us diuen els artistes sobre aquesta edició del 2025? Doncs la veritat és que el feedback que tenim és molt positiu. No? Molts d'ells és la primera vegada que venien al festival i han quedat encantades i encantats, altres han repetit i per tant ja coneixen perfectament on venen i estan molt, molt satisfets de com els tractem. Intentem nosaltres, a la mesura del possible, cuidar els detalls, intentem ajudar-los amb tot el que puguem fer
no? I hem tingut casos, doncs, per exemple, en Ramon Miravet, que va venir acompanyat d'una extensa banda de més de 20 músics nord-americans, i per tant hem estat, doncs, bueno, ell va dir que volia fer un concert especial i que ens volia convidar i ens va demanar a veure si seria possible a la Mar de Manassa i ho vam fer possible, no? Són aquestes coses que tot el que puguem nosaltres per part nostra donar un cop de mà i intentar facilitar, doncs ho fem. I no és fàcil moltes vegades perquè bé, logísticament doncs, és el que és, però han passat coses molt boniques a aquest festival. I canviant una mica de tema, ara la programació del Festival Portal Blau inclou també, a final d'aquest mes d'agost, la 5a edició del concurs del Met Photo. Com es presenta aquest any? Sí, és una col·laboració que fem des de fa bastants anys amb el Club Nàutic L'Escala i a l'espai del Club Nàutic L'Escala es pot veure aquesta exposició de fotografies sobre el mar i les persones. No? Aquesta està oberta fins al setembre i, per tant, convidem a tothom que encara poden anar a visitar aquesta exposició fotogràfica que forma part doncs, del que és el Festival Portal Blau. I també heu anunciat que aquesta tardor naixerà una nova proposta artística, diguéssim amb el segell Portal Blau. No sé què ens pots explicar d'aquesta nova proposta. No sé si ja està avançada, si ja es pot dir alguna cosa o encara és aviat. Sí, no, el que podem dir és que en els propers dies farem el llançament del que seria el Portal Blau Tardor. Val? Serà una proposta modesta, però alhora molt 100% a l'estil Portal Blau, amb diferents espais que desvetllarem, com bé dèiem, uns dies i amb uns artistes molt ben escollits també per aquests espais. Serà però multidisciplinar també com el Festival Portal Blau d'estiu o hi haurà també alguns canvis respecte a l'edició estival? S'intentarà, però serà una proposta una miqueta més petita i per tant no tenim aquestes vintena d'actuacions i per tant se'ns fa una miqueta més petit, però és aquesta primera edició i veurem si properament en els propers anys anirà creixent aquest Portal Blau Tardor. Per què creieu que des del Portal Blau que l'estacionalitat dels festivals que es concentrin tots en els mesos d'estiu pot arribar a ser negatiu per l'oferta musical de comarques gironines o de Catalunya en general? No, sí que és cert que, per exemple, en el nostre cas, nosaltres fem la major part del festival als municipis, com saps, a l'Escala i a Empúries, i sí que és cert que la població, no, parlant també amb turisme de l'Escala i parlant amb l'Ajuntament, doncs, òbviament es quadruplica o inclús més, no? I per tant és normal que a l'estiu hi hagi molta més activitat perquè també hi ha moltíssima més gent. I això és un fet segurament de tota la zona, no? De l'Empordà i de les comarques gironines. Però sí que és cert que nosaltres no volíem només fer el festival en aquest espai estiuenc, no? I per tant ja fa temps que estàvem donant una volta a desestacionalitzar, com bé deies, i per això hem començat aquest any, encetat aquest Portal Blau Tardor, que presentarem, com bé dic, en els propers dies. Fins no fa gaire, per tenir èxit culturalment o musicalment concretament, havies d'anar a Barcelona, perquè era com l'epicentre de la cultura aquí a Catalunya. Però ja des de fa alguns anys, i ho veiem també amb propostes com la vostra, això està canviant. Cada cop veiem més propostes com el Festival Portal Blau, tenim el Sos del Món, tenim Portaferrada, tenim el Cap Roig. Ja són uns quants festivals amb cert nom i consolidats en el panorama català a comarques gironines i que concretament a l'Empordà. Està canviant doncs aquesta tendència? Ja els festivals de comarques gironines ja tenen el mateix nom o gairebé el mateix nom que els que es poden fer a Barcelona? Sí, 100%. Des de fa ja molts anys als festivals hi ha hagut un creixement, diríem, no, artístic i a nivell de producció tècnica de la major part dels festivals del territori, especialment els de les comarques gironines, i ara pots trobar artistes de primer nivell i amb propostes molt bones arreu, no? Diferents festivals del territori. Per tant, sí que és cert el que comentaves, que fa uns anys o unes dècades et diria que pràcticament es centrava tot o quasi tot es feia a Barcelona, i ara doncs, ha canviat la cosa des de fa ja, per sort, molts anys i continuarem així uns quants més. Ja per anar acabant, Miquel, comenceu a treballar ja en el Portal Blau 2026? Hi haurà novetats respecte a l'edició d'aquest any o encara està a anys llum, podríem dir? Sí, no, de fet nosaltres cada any amb molta anticipació ja estem tancant el següent festival, inclús més edicions, no? Perquè
sabem, per exemple, artistes que giren, que no giren, que giraran d'aquí 2 anys i, per tant, ja estem reservant dates. Vull dir que sempre estem constantment treballant sobre les diferents propostes artístiques. Sí que és cert que ara per nosaltres l'estiu encara queda una miqueta lluny perquè tenim aquest portal blau de tardor i, per tant, doncs, ara ens centrarem en la presentació d'aquesta nova edició de tardor i ja presentarem doncs, l'any que ve, el 2026, el que serà el portal blau d'estiu. Doncs Miquel Fernández, codirector del Festival Portal Blau, moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí una estoneta a Ràdio Capital. Estarem pendents d'aquesta edició d'aquests pròxims dies, que anunciareu la pròxima edició de tardor, i que vagi molt bé, com han anat totes aquestes 18 ja edicions del Portal Blau, i fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres i per sempre donar suport a la cultura i als festivals.